Avui farem músculs revolucionaris, una recepta extreta del llibre La Teca d'Ignasi Domènech. Necessitarem 1 quilo de músculs ben frescos, 50 grams d'ametlles torrades i pelades, 2 ous durs, 2 tomàquets escalivats, 4 alls, sal, oli i pebre. Netejarem bé i obrirem els musclos, llançarem els que no s'obrin i els posarem oberts en una safata. Pelarem i traurem les llavors dels tomàquets escalivats. Si volem treure la fortor dels alls, els hi traurem els grills i els posarem al microones amb aigua uns 30 segons. Triturarem primer els alls, la sal, els rovells d'ou i el tomàquet. Afegirem després les ametlles torrades i finalment l'oli a poc. Ens ha de quedar una salsa semiespessa. Repartirem aquesta salsa per sobre dels musclos. Ratllarem la clara d'ou i la posarem a sobre els musclos. Els deixarem una bona estona a la nevera. La recepta original ens demana de beure el cava amb porró per acompanyar aquest plat. I sobretot, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. Fins aviat!